Atlètic Barceloneta i Brescia prometien un partit encès i per evitar més esgarrapades del compte, l'àrbitre s'ha mirat amb molta cura les ungles dels jugadors. Un problema que no pateix el Wopit, perquè la mascota dels europeus de Barcelona porta guants. Uns guants que no ha parat de mostrar i de fer servir per saludar els nens i els no tan nens. I és que tothom s'estima el Wopit. Els primers, els jugadors. Tots li han xocat les mans abans de tirar-se a la piscina. Bé, tots, no. Pobre Wopit. Però ell no perd el somriure i menys si en fan petons a la boca. Un cop ha començat el joc, ha estat un pal per als mariners. Més ben dit, 9 pals. Els de Xus Martín s'han topat una vegada i una altra amb la fusta. En dies així, fins i tot els aficionats més joves els costa de creure-s'ho. Amb la derrota, el Wopit s'ha anat apagant i cada cop li pesava més al cap. Però que no pateixi, que l'Atlètic Barceloneta jugarà la Final 8 sí o sí.